El periodista i guionista Joan Pau Hinarejos treballa per la divulgació del romànic. Acaba de publicar el seu primer llibre, Amb ulls de romànic, i des de fa temps a les xarxes socials amb el seu compte @romàniccatalà proposa un viatge pel romànic català amb una mirada ben actual. Tortures i execucions. Màrtirs impertèrrits amb els seus botxins, sempre de perfil. Serps, dimonis, dracs, bèsties infernals. L'anyell de Déu malèvol? Adam aterrit després de menjar-se la poma d'Eva. Podem veure el romànic d'aquesta manera. O bé, aparteu les criatures i abaixeu els llums, que avui parlem de El Maligne. En el romànic... és Romànic Català, el compte a les xarxes socials del periodista i divulgador Joan Pau Hinarejos. Amb ell entrem sense por al manac per demostrar que és possible explicar el romànic amb el llenguatge del segle XXI. Jo dic l'efecte uau del romànic, de, ostres, això ha estat en el romànic? L'art medieval està tan en un pedestal, el veiem tan rígid, s'han dedicat a repetir-nos que és tan hieràtic, tan majestàtic, que quan el toques una mica ja fa riure, no? I és carn de mem. I aquests mems Hinarejos els fa servir per fer la crítica política més actual, buscar similituds amb els animes de referència, apropar-se al món del cinema català, però també per explicar com els artistes d'avantguarda com Picasso n'estaven impressionats. Un art amb personatges que s'haurien d'elevar a icones com la Mona Lisa. Per mi la Gioconda és un bon exemple perquè és el clixé absolut de la història de l'art. Mig seriosament, mig en broma, com una provocació, dic que sí, que ha de ser la nostra Gioconda, el Crist de Taüll, i que hauria d'empaperar Barcelona i tenir marquesines. I més enllà dels vídeos i dels mems apareix Amb ulls de romànic, una rigorosa, àgil i apassionada mirada cap al romànic, amb ulls de la modernitat. Hinarejos surt de les parets del manac i també t'endinsa en els monestirs i els seus claustres i capitells, petites esglésies romàniques que ens parlen d'una història i també d'una religió. És per això que ens n'hem allunyat? Sí, està clar que l'allunyament o relatiu allunyament que hi ha hagut amb el romànic té a veure amb la pèrdua de cultura religiosa o amb una certa indiferència cap a la cultura religiosa, però a mi també m'agrada un públic que ha perdut referents i que pot ser una pàgina en blanc. Doncs això és tot, no feu gaire mal. Salut i romànic.